El company Enrique Tena s'ha pegat una volta pel nostre mar, concretament ha pujat de bon matí a una embarcació amb la colla de pescadors del Grau de Castelló per saber-ho tot sobre les galeres, la galera. Així de vives entren aquestes galeres a la subhasta del port de Castelló. A quin preu arribarà el quilo? Coneixeu les propietats d'aquest crustaci? Prengueu una alta perquè en aquest reportatge contestem a totes aquestes qüestions. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Guillermo, acaben d'arribar del teu barco, és dels pocs que encara avui per avui pesqueu galeres, no? Home, aquí en Castelló sí. A diversos altres ports sí que va més gent a pescar, però sí en Castelló de moment només vaig jo. Un crustaci que costa molt de pescar o com és això? Home, costar costa, però al final si te fiques, pues se pesque. Pescant galeres, a veure, dedicant-nos a la galera expressament, pues portem 5 o 6 anys. Antes no n'agarràvem tot el món, tota la vida se n'han agarrat, però exclusivament ara en 5 o 6 anys que estem pescant. Com es pesca la galera, este crustaci? Bueno, pues és una miqueta, bueno, com tot, és complicat. N'hi ha que buscar traula de baix del fons per després a pescar-la. Però bueno, això ja cada un té la seva martingala i anem fent abans, sí. La veritat que és molt bonic. El preu és prou bo, des de 9 euros fins a 11 euros la venuda, l'estic venent. I la veritat que no me puc queixar. Quants quilos creus que heu arreplegat avui de galera? De galera, pues avui poden haver uns 100 quilets. La subhasta que se fa a pràcticament a Castelló i a tota la comunitat és una subhasta de peix fresc, peix del dia, i és a la baixa. En aquest cas l'operari creu que no sol fallar, un preu més alt, uns 4 o 5 euros per dalt, i va baixant fins que un comprador apregue un preu que ell li és bo per ell i apreta en un mando. Preu de llonxa ha arribat fins a 11 euros, però això és un preu brut, o sigui, ahir és sense gastos, sense IVA, sense res. Després, claro, la pescaderia té que incrementar, o sigui, és un preu brut total. Quan sol durar una subhasta? Bueno, doncs així comencem a les 3:30 i acabem a les 5:30, 2 horetes. Depèn també del temps que faci, del clima, de les pesqueres com estiguen, però sobre 2 horetes.